passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts al submón de Juan i Patri! Atenció, atenció! Notícia d'última hora. Què passa, gent del submón? L'alcalde de València, Joan Ribó, inclou en la Comissió Municipal de Patrimoni a la cavalcata de les Magues de Xiner, conegudes popularment com a Magues Republicanes, com a tradició, a pesar de ser una festa creada en 2016 i que ha rebut un sense fi de crítiques i atacs per ser considerat més un instrument polític que una celebració. Per a la seva primera aparició ja la vengueren com una antiga tradició valenciana que s'havia de recuperar. Realment no existeix cap registre d'una cavalcata similar en tota la història de València, excepte la que tingué lloc en Xiner de 1937, en plena Guerra Civil Espanyola, la coneguda com Cavalcata Roja o Cavalcata Comunista de València, un desfil militar en el que se cridava a la lluita contra el fascisme i se ridiculitzava la religió. L'únic motiu d'existència d'esta cavalcata fou la necessitat d'una festa per als xiquets en un temps en el que se prohibiren tots els actes religiosos. Se celebra una única volta en tota la història i en la seva versió moderna se presenta més com un carnaval laic. Una de les crítiques més extenses és ixa, que la seva única funció pareix ser la de desprestigiar i desplaçar a la tradicional cavalcata de Reixos d'origen religiós, la qual també té un origen valencià, remuntant-se a 1866 en Alcoi. En canvi, el document de l'Ajuntament l'iguala a esta, lo que li donaria la mateixa consideració i importància que el 9 d'octubre o els moros i cristians. La nova cavalcata de les Magues de Xiner no ha sigut ben rebuda entre els valencians, comptant-se una afluència de públic baixíssima, lo que contrasta en les milionàries subvencions concedides, ha dit pel propi alcalde Joan Ribó i algunes investigades per corrupció, a la seva entitat organitzadora, la Societat Coral El Micalet, siguent la tercera entitat més subvencionada de tota València i una de les majors promotores del català, provocant encara més crítiques entre els valencians. La polèmica continua quan se veu que la cavalcata de les Magues de Xiner no ha sigut suspesa per l'alerta sanitària pel Covid-19, ni s'ha anunciat la seva possible cancel·lació, al contrari que els tradicionals mercats de Nadal, també compresos en la Comissió Municipal de Patrimoni o la cavalcata de Reixos de 2021, que possiblement se suspenga. Un cas paregut se dona este octubre i este mateix mes de novembre de 2020, en la Plaça del Llibre o Plaça del Llibre Català, que al contrari que la Fira del Llibre o Expo Jove, esta fira d'entitats promotores del català no se suspengué per l'alerta sanitària, i de la qual podeu veure el nostre reportatge clicant en l'enllaç de dalt, donant a entendre que l'Ajuntament del Cap i Casal prioritza la promoció d'una ideologia a la salut i seguretat públiques, inclús si se deu manipular la història. Si t'ha agradat el vídeo, dona-li m'agrada, compartís-lo en tot el món, subscriu-te i activa la campaneta de les notificacions i comenta en el hashtag Magues lo que opines sobre este succés. En la descripció del vídeo trobaràs els nostres altres canals, el contacte a les classes de valencià i l'enllaç al nostre Patreon. Nos veiem en pròximes notícies, però sobretot... No te baixes del submón!